Senyores, senyors, comença l'espectacle. Es prega desconnectin els telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. Gràcies. No sé per què ho guardes, això. Per què ho guardes? Explica-m'ho. Vull saber-ho, curiositat. No t'agrada tant parlar de la confiança? Doncs explica-m'ho. És de bojos, ho saps? És de bojos. I li parles? I et contesta a vegades? Suposa que deu tindre nom, família, costums. Segur que feu una pila de coses junts. M'equivoque? T'han esborrat mai la cara? No t'has tornat mai invisible del tot? Mira, invisible. Jo quasi ho aconseguisc. Vinga, va, explica-me. Jo et contaré un secret, si vols. Bé, no és només un secret. És un secret i una història. Recorde... Per cert, saps què és el que menys m'agrada d'esta casa? Ho endevines? No? Segur? Vinga, va, et dono una pista. Vols que juguem? Com que t'agraden tant els jocs? Les fotografies. N'hi ha per tot arreu. Massa fotografies. Pot semblar una estupidesa, però crec que les fotografies són un acte d'egoisme. Una fotografia significa jo sí i tu no. Jo sí que estava i tu no. Jo vaig a tal lloc i tu no. Jo conec a tal persona i tu no. Què penses? Només tenen algun poder estrany, alguna cosa hipnòtica. Guarden alguna cosa nostra, no creus? Que nosaltres mateixos podem imaginar. I a més, sempre diuen mentides. Sempre així em somrient a les fotografies, encara que no tinguem ganes. Odio les fotografies. No m'agrada veure com s'enclaven els teus ulls mentre dine o em dutxe. No m'agrada veure també aquesta mirada que em jutja, que no em deixa en pau, és esgotador. De vegades em venen ganes de... Per què tantes fotos, hòstia? Bé, me n'han recordat, no sé ben bé per quin motiu. Escolta-ho perquè és boníssim. Una vegada que vaig anar a una exposició d'un fotògraf turc o libanès, Hashem Kassab, un nom així. Eren fotografies de festes en blanc i negre dels anys 50. Imagina't-ho. Tota la gent vestida de gala. Elles tapades fins la coroneta, clar. I ells amb aquells bigots somrient a l'objectiu de la càmera. Recorda que els paisatges eren esplèndids. I en un racó de la sala hi havia tota una tira de fotografies amb una cara completament ratllada. Em va cridar l'atenció perquè la majoria de fotografies no tenien res a veure. Em vaig acostar i el més curiós és que de totes les dones que hi havia dempeus, vora riu, hi havia una, només una, la recorde bé, amb la cara totalment ratllada, amb el rostre completament ratllat. Era impossible reconèixer-la. La història d'aquella dona era terrible. Vols sentir-la? Vols que te l'explique? No és un conte per anar a dormir ni un acudit, però potser això et calma una mica. Sí o no? Bé, és igual, vull que la sàpigues. I deixa de respirar d'aquesta manera, que no passarà res. Res, em sents? Quina botxeria. Bé, el marit d'aquella dona, la del rostre ratllat, escolta-ho bé perquè després potser et faig 4 o 5 preguntes. Seria divertit, no creus? El marit d'aquella dona treballava transportant gasolina per a empreses nord-americanes i odiava que la seva dona isquera les fotografies. Creia que era una ofensa. Pot semblar una imbecilitat, però si ho penses una miqueta potser no ho és, veritat que no? Deia que si fotografiava a la seva dona, en el fons li robava l'ànima. Volia que ella, només ella, la seva imatge fora només per a ell. No volia compartir-la amb ningú més, és normal, ja saps com és esta gent. I una vesprada van anar a visitar el fotògraf al seu estudi. Després de discutir amb ell i d'amenaçar-lo de mort, el va obligar a ratllar la cara de la seva dona de totes les fotografies on poguera aparèixer. Totes. Els originals, els negatius, tot. Fins i tot a cremar-les davant seu per assegurar-se que no en quedaria cap. Però el fotògraf va mentir i les va conservar. Va aconseguir salvar-ne unes poques, molt poques.
Al cap d'uns mesos, la dona, farta dels abusos del seu marit, es va ruixar amb gasolina i va cremar-se viva davant de casa. Potser amb la mateixa gasolina de les empreses nord-americanes. Que irònic, no? Quantes dones n'hi hauran així? Moltíssimes. Però saps el millor? Uns dies més tard, el marit, plorós, va anar a visitar el fotògraf perquè necessitava recuperar les imatges. Se sentia tan sol. Li va dir que la trobava tant a faltar, que tant se val si no eixia la seva cara. La trobava tant a faltar que necessitava veure-la de nou, encara que no tinguera rostre, que només volia sentir-la a prop. Molt a prop. Veritat que ara es comencem a entendre una miqueta més. Encara no estàs a punt? No. Has trobat el sabó? La tovallola te l'he deixada darrere de la porta. Agafa-la d'ells. L'altra és la meua. T'agrada tot? T'agrada tot? Què? Que si hi ha alguna cosa que no vulguis per a sopar. Bé. Què? Un se sent molt millor després de dutxar-se, no? Hi ha gent que prefereix dutxar-se al matí, quan s'alça. Jo no, jo no puc. Jo necessito dutxar-me just abans d'anar a dormir, perquè així tota la brutícia del dia se'n va. I ja m'entens quan dic brutícia. Nervis, estrès... No creus que una de les sensacions més pures que es poden viure és un bon sopar, una bona banyera calenta i després un llit acabat de fer amb els llençols nets? A mi em relaxa moltíssim. Sí. Ah, les teues coses les he deixades al balcó perquè s'airegen una mica. Tinc. No tenia res millor, però per a sopar ja està bé, no? Són meus. Fa una pila d'anys que no me'ls pose. Potser ja no m'entren. Però a tu... Si vols, pots canviar-te a l'habitació. Bé, és un estudi, però pots canviar-te allà. No. Que m'agrada tot. Perfecte.
La pasta no falla, agrada a tots. Et sembla bé, no? Sí, clar. I ara, una mica de vi. Prou? Sí, gràcies. Brindem. S'ha de mirar als ulls. Si brindem, m'has de mirar directament als ulls. Així? Sí. Saps per què, no? No. Per la confiança. Com? Sí, per la confiança. A l'edat mitjana, quan un rei convidava un altre per parlar de negocis o de guerres, a l'hora de brindar, a l'hora de tancar el pacte, com a mostra de confiança, xocaven les copes perquè el vi o el que fos es barrejara, per assegurar-se que no s'enverinaven. Per això, si es miraven als ulls, fixament als ulls, despreocupant-se de les copes, era una mostra de confiança. Ah? Doncs molt bé, per la confiança. Això? Està boníssim. Felicitats. T'agrada? Molt. De veritat. Que bé, m'agrada que t'agrade. Massa dolç. No. Et poses sal, no t'agrada? No és això. Estan boníssims. Em poses sempre sal, és un costum. Un costum? Sí. I si estiguera salat, també posaries sal? No. Aleshores està massa dolç, no t'agrada? No, que sí que m'agrada. No em mentisques, sense? No ho facis per complir, per compromís? Si repetiré i tot. No em digues cap mentira, no em mentisques. T'ho promet que m'agrada. Hem brindat per la confiança. Pots dir-me que no t'agrada. Només faltaria ara que... me ho diries. Què? Si no t'agrada. Què? Si no t'agrada, me ho diries. Clar. Conta'm un acudit. Jo, un acudit? No sé contar acudits. Tot el món sap explicar acudits. Ja, però jo no... Vols que te'n conte jo un? Una xica està a punt de donar a llum a la sala de parts d'un hospital. La comadrona l'agafa de la mà i li diu: Espenta, vinga, espenta, que ja és. Quan el trau, la comadrona se'l mira de dalt a baix i... comença pim-pam, pim-pam, pim-pam! Aleshores la mare crida: Però què fa amb el meu xiquet? I la comadrona respon: No, dona, no patisca, que ja ha nascut mort. T'ha agradat? Molt. No t'has rigut gens. Que no som molt de riure. També és un costum que no rigues, no?
Podria ser important. No ho crec. No ho saps. Ja, però no ho crec. Podria ser una urgència. Doncs ja tornaran a cridar. Si realment és important, segur que tornen a cridar. Sí, clar. No m'agraden les cridades de nit. A partir de certes hores només porten males notícies. És millor així, que sone. Ja tornaran a cridar. Més vi? Un pot només, Vaig a buscar el segon. Trillat. Pollastre. Sí, ja ho sé, no és gran cosa. Però tot ha anat tan ràpid que, clar, he hagut d'improvisar el primer que podia. No patisques. Que graciós, no patisques. No patisc. Saps que et noto molt a prop? A prop? Vols dir... A prop. Que et sent. M'agrada sentir-te. Ah? Gràcies. Vaig a pel segon? Voilà! Bo! A veure... Una barbaritat. Miqueta de lloc. Poqueta cosa, diu. Puc fer-te una pregunta? I tant. Que no sembla estranya. Home, no, tranquil. Com has dit que et deies? No m'agrada com me queden estos pantalons. No, Gens. em venen una miqueta curts. Et queda millor que la roba que duies, però clar, qualsevol cosa quedaria millor. A mi no m'agraden. Bé, sí. Hem d'anar triant quina roba t'agrada i quina A no. mi qualsevol cosa m'està bé. No digues això. Qualsevol cosa no. No et conformes amb qualsevol cosa. Parlant. A més, haurem de posar-nos d'acord en alguns temes, no? No t'entenc. Sí. Per exemple, estes costums, les manies, horaris, si has estudiat, t'hauràs d'anar adaptant o quin costat t'agrada més? Com? On preferisses? On preferís què? Del llit. Però no dorm al sofà. Una altra nit? No, home, no pot ser que dormes sempre al sofà, acabaràs amb mal d'esquena. M'és igual, no estic malament Ho al dius sofà. per compromís, ja No. ho sé. Et comença a conèixer. Però a mi no cal. Van dir que es dirien sempre la veritat, recordes? Sí. Jo dormo en este costat. Segur que hi ha algun costat que t'agrada més o que dors més còmode. No. Jo dormo així perquè la llum em molesta molt. I si hi ha una miqueta de claror, em desvele i és impossible que em torni a dormir. Ja. Però si tu preferisses este costat, a mi no em suposa cap problema canviar-me de lloc, d'acord? M'adapte. Però Ho que- provem així, tu a este costat. I si estàs prou bé, ja veurem què fem. Ah, t'he de confessar un secret. Ah, sí? Sempre tinc els peus freds. Gelats? Ja. No sé què fer. Semblen 2 barres de gel. Els dits sobretot. Però no patisques que dormiràs plàcidament. Em molesta El què? que tinc els peus gelats. Ah, els peus.
sé, no. I què sembla l'habitació? És xicoteta però acollidora. Et sentiràs com a casa. I és importantíssim que et sentes ben còmode. No puc entendre com podies dormir allà. És aterrador. Pel soroll, per la humitat, per la gent entrant i eixint. Ah, no entrava ningú. No? No. Posava el pestell i era impossible que entrarem. I si volien traure diners, què feies? Si volien treure diners no tenia més collos que fotre's. I feia molt de temps que dormies allà. Mesos. Em semblarà una bogeria. M'agrada anar als caixers automàtics. Dormir no, però m'agraden. No sé per què, crec que és per la seua llum. Sempre és de dia. T'has fixat alguna volta? Si només es pogueren guiar per la llum dels caixers automàtics, mai sabrien quina hora és. I això és fantàstic. Sempre seria avui, sempre seria ara. T'agraden els caixers automàtics? Et sembla estrany? Curiós. Si hagueres viscut allí ho entendries. Suposo. Si hagueres notat el fred a l'esquena, dubte que després... M'ajudaràs? A què? Amb les caixes, clar. M'hauràs d'ajudar a obrir-les totes i a tornar a col·locar les coses. Està bé. Has estudiat? No ho acabé d'entendre. És normal. Després, en calma, veurem si has estudiat, entesos? Marxaves? No. Et mudaves de pis. Per què m'hauria de mudar? Ai. No són meues, aquestes caixes. Ah? No ho entenc. No cal que ho entengues. Així estan els llibres. En esta, roba. Crec que així està la roba d'estiu. Faldilles, roba interior... Està ple. Així, objectes, regals, trastos. I esta caixa... Esta caixa deixa-me-la a mi, Eixa caixa no la puc obrir. No. I si no te n'anaves, per què tantes caixes? Per guardar records. Són records. Més o menys. No em preguntes per què no la pots obrir. No. Millor. No m'agrada la gent que m'atabala amb preguntes. I ho deixem tot als armaris? Exacte. Escolta, les preguntes no seran complicades, no? Has estudiat. No he tingut massa temps, la veritat. Has tingut tot el matí i ahir tota la nit. Ja, però... A vegades em mire, ara, per exemple, i pense que em recordes algú, però encara no sé a qui. Et passa a tu? No massa. A mi sí, contínuament. Una vegada pel carrer em va semblar trobar-te... Bé, no m'ho va semblar, n'estic convençut. Em vas trobar amb la meua mare quan era una xiqueta. De veres. L'havia vist tantes vegades en fotografies que no tenia cap dubte. Era ella. Eixia de l'escola. La va seguir un moment a uns quants metres de distància. Anava agafada de la mà d'una cangur. La xiqueta, la meua mare, de tant en tant es girava i ens somreia. I en un moment vas poder escoltar com la cuidadora li deia: «Marina, fes el favor de vigilar per on camines, que encara cauràs». Saps com es deia la meua mare? Marina. Marina. Potser estàs confós. Deu ser això. I em vas veure? Quan? La primera vegada. Sí. I em vas fer pensar. És algú, però no recordo bé qui és. Ningú no em veu la primera vegada. No? No. Tinc un poder. Sóc invisible. Estaves mig tapat, amb cartons i mantes. I no fa por? El què? Que sigues invisible? No. Jo. Tu. No fa por portar-me a casa? Per què hauré de tindre por? Per si em robes? Per si vols fer-me mal? Per exemple. Vols fer-me mal? No. Aleshores, La majoria de la gent tindria por. la majoria de la gent és imbècil. Com vols que tinga por?
Jo et veig perfectament. Per això vas quedar-me en silenci observant-te mentre menjaves el pla de pasta. Si vols conèixer de veres algú, només has de mirar-lo menjant. No cal res més. I què vas pensar? Que he tingut molta sort de trobar-te. No. Una altra vegada, per què no respons? No vull. I ja està? Primer mire qui crida. Oi? Només responc al telèfon si és d'alguna companyia telefònica per a posar-me a internet. Si em volen vendre algun producte de neteja o fer-me alguna enquesta. No ho fas per comprar res. El que vulguin vendre'm m'és igual. Només ho fas perquè em donen un por de conversa. M'agrada escoltar com les nenes sud-americanes no s'aclarixen. Es parlen valencià i elles no entenen res. A vegades es pregunten com es diuen, què fan, on viuen, si han anat a veure alguna pel·lícula interessant últimament, coses d'estes. Només agafes el telèfon per si volen fer-te una enquesta o posar-te a internet? Internet em fa por. Internet? És repugnant. Sí, ja sé que em diràs que és inofensiu i que a internet ho pots trobar tot. Pots conèixer gent de l'altra punta del món. Pots descobrir llibres descatalogats, pots trobar pel·lícules de fa molts anys. No sigues idiota. Arriba una edat en què hi ha coses que és millor no trobar. Este vestit? Què? El vestit. Estos colors. Recorde en una plaça, una nit, quan dormia al caixer, acostuma a tancar perquè no m'emprenyen, sobretot a l'hivern, va tocar al vidre una dona. Tenia uns 30 anys, més o menys, no ho sé. Jo al primer moment vaig mirar, però després em vaig tirar una altra vegada. Però la dona insistia. I va ser un acte instintiu. Vaig alçar, vaig obrir, i la dona feia cara d'espantada. Eren les tantes de la matinada i jo vaig sentir aquella olor tan profunda que no sé d'on collons li naixia. Ni em va mirar, perquè jo aleshores encara tenia el poder de la invisibilitat. Va treure un parell de bitllets mentre es tapava el nas per la pudor i després se'n va anar. Jo em vaig quedar tan... Eren estos colors. Potser era el mateix vestit. M'agraden molt estos colors. I va ser també un impuls. Vaig decidir seguir-la. Duia uns talons molt alts i caminava recta. Volia mirar-la més, volia olorar-la més. Ella anava al davant i no sabia que jo estava mirant-la. Però en girar la cantonada va començar a accelerar el pas i jo em vaig posar a córrer i la vaig atrapar. Ben fort. La vaig abraçar amb totes les meues forces. Feia tan bona olor i tenia uns colors tan vius. Però clar, la dona va posar a cridar i van eixir uns homes d'un local. Però durant uns segons, mentre l'olorava, vaig creure que podia, si m'esforçava molt, deixar de ser invisible. Per què m'ho contes? Pels colors, m'agraden molt estos colors. Posa-te'l. Això? Vull veure com et queda. Però si és de dona. I? Va, no sigues així. Així com? Ah, posa-te'l. Ah, no m'agrada. No digues això. Tu prova-te'l. Encara no t'has vist. Com pots saber si t'agrada o no? Home, sí, ja. Ah, posa-te'l.
Queda molt bé. Com t'ha de quedar, vaja. Estàs segur? No pegues? De tant en tant. Però estàs bé? Sí, no et preocupes. Tu com et veus? Jo? No ho sé. Que no sóc jo. Sembla que estem en carnaval. No vas disfressat. Ja, però jo em sent disfressat. Això és perquè encara no estàs acostumat. No et preocupes. No ho sé. Tots els canvis al principi costen. Ja. Confia en mi. D'ací no res et miraràs i no et sentiràs estrany. No pensaràs en carnaval. Fes-me cas. Confies en mi, no? Sí. L'altre dia vam brindar per la confiança. Ja, però... Com es diu? Qui? La dona de la fotografia. Això no és assumpte teu. Però sembla contenta. A la fotografia, dic. Sí, Tots semblen contents a les fotografies. Eres tu, al teu costat, vull dir. no m'agrada que em facin tantes preguntes. Ho sent? Te ho sembla? Feliç la dona? Sí, una mica, sí. Les sabates. Les sabates també vull que te les proves. Quin peu gastes? Un 43. Massa gran. Deixa'l que un miri. Ja ho tinc. He trobat estes. No sé caminar amb talons. I? Farà mal els peus. Va, només serà un moment, no et preocupes. Prova-te-les. Saps? Jo odio les dones que no saben caminar amb talons. Et queda molt bé. Eres tan divertit. Com ho portes? Ja te ho has preparat? Estic una miqueta nerviós. Per què? Perquè no hem parlat de què passarà si no m'hi bé. Per què no t'hauria d'eixir bé? No penses això. Has de ser positiu, jo confio en tu. Ja, però és complicat. Has de tindre pensament positiu. Sí. I no és complicat. Però pot ser per cas que m'equivoque en algunes respostes. No ho faràs. Pot ser per cas que sí, que m'equivoque. Doncs demà estudiarem més. Més? Sí, més. Però només en el cas que t'equivocares en algunes respostes. Tranquil. No t'ho prengues com un examen. No ho és. Pren-t'ho com un joc. T'agraden els jocs? A mi m'encanten. A vegades canvies verbs o el sume el verb jugar. Ho fa tot més fàcil. Fa que el dia a dia siga millor. Fixa't. No rente plats. Jugue a rentar els plats. No vaig a comprar. Jugue a anar de compres. Fes-ho. Veuràs com canvien les perspectives. Tot depèn del punt de vista des d'on es miren les coses, no? Sí. Sí. Ja estàs preparat? Està bé, no em canvia. No, no cal. Però estarà més còmode. No estàs còmode. No és això. No et poses nerviós, estàs bé. Molt bé. Vinga. Color preferit. El blau. Data de naixement. Agost del 69. Dia... Dia... 21? Sí. Lloc de naixement. València. Està clar que a València, però a quin hospital? A l'Hospital La Fe. Quants germans? 2 xiques, més menudes. Noms? De les germanes. Sí, i no vulguis guanyar temps amb preguntes. Núria i Beatriu. Noms dels pares. Dolors i Joan. I com es van conèixer? Això també ho he de saber? Això és vital. Per un amic en comú, en una festa. Bé, en un guateque.
Ell després la va acompanyar a casa. Menjar preferit. Fideuà. Alguna operació? Sí, apèndix. I com em va conèixer? En la faena, treballàveu a la mateixa oficina. Li agradava la faena? No, no li agradava, però deia que quan estaves tu reia molt. Sí. Reia molt amb tu. I què va ser el primer que li vas dir? El primer que li vas dir que sabies conduir i tenies el cotxe fora i que podries portar-me a casa en qualsevol moment. Però ella et va dir que no, que volies que diguera. Et vas posar tota roja. Perquè cada vegada que m'emocionava alguna cosa es posava tota roja. Si per tu fora m'hagués portat a qualsevol lloc, per ben lluny que fora. Però ella encara no tenia confiança en tu. I quan va ser la primera vegada que van dormir junts? En un hostal, prop de Castelló. Jo tenia fred i tu vas despertar a mig hostal per tal d'aconseguir una manta, perquè aquell hostal era tan miserable que no hi havia ni mantes. Oh! I els escarabats ens saludaven amb la poteta quan entràvem al lavabo. Molt bé. I avui, per ser el primer dia, última pregunta. Aficions. Els puzzles. Sigues més concret? Els puzzles de quadres antics. Sí. I què més? No li agrada el futbol, els esports en general. Sí. I ja està. Molt bé. Perfecte, bravo. Ho has fet molt bé. Veus que no calia patir tant? Suposa, Em fas molt feliç. De veres? Molt. M'he llevat un pes de damunt. Sabia que no fallaries. Això ho hem de celebrar. Vols prendre alguna cosa? No, gràcies, estic molt cansat. Puc? Ah, sí, clar. Per avui ja en tenim prou, Estic esgotat. Demà ja ho acabarem d'arreglar tot. I fa molt que t'ofegues? Bé. No ho sé. Molt de temps. Tinc. No vens? Sí. Em contaràs un conte? M'encanta dormir-me mentre m'expliquen un bon conte. No en sé de contes. No m'ho crec. No saps contar acudits ni contes? Què saps contar? I acosta't una miqueta més. No tingues por. Els peus, ara no estic freds. No saps ni el conte dels tres porquets o la Blancaneus i els set nans? Som molt dolent explicant històries. Vols que te'n conte jo una? Està bé. Però vine. Acosta't una mica més. Així. Vull sentir-te molt a prop. Vull demanar-te una cosa que no sembli estranya. Em pots donar la mà? Quan començava a fer-se de nit al poble, quan la nit encara estava ben blava, la gent s'afanyava a tornar cap a les seues cases, deixaven tot el que estaven fent i corrien, perquè sabien que el pobre inconscient que no trobara amagatall i la nit l'envoltara, acabava completament tacat de nit, impregnat de nit per tot el cos, i com si fora un malefici, es quedava sol per sempre, abandonat. La nit devorava les rajoles de les teulades, badava els vidres de les finestres, encenia el quitrà dels carrers, pancia els arbres,
erosionava els capós dels cotxes. La nit ho consumia tot. Deien que havia sigut la nit qui, silenciosa i penetrant, havia esborrat el rostre dels habitants del poble. Bé, no és que no tingueren rostre, és que tots eren iguals. La nit, a poc, amb el pas dels anys, havia aconseguit que les faccions d'aquelles cares foren idèntiques. Els ulls, els llavis, el nas, els pòmuls. Semblava que tots els habitants del poble foren engendrats dins d'un mateix molde. Una matinada, quan ja despuntava el sol, van comprendre que les cares no eren importants, que amb les cares no sabien o no podien expressar res, ni tristesa, ni alegria, ni sorpresa, ni dolor. Res. El que realment diferenciava els habitants d'aquell poble eren les seues mans. Si eren grans o xicotetes, els dits llargs o grossos, les ungles mossegades, era per les mans que es coneixien, per les mans feien l'amor, per les mans descobrien com eren els altres, per les mans inventaven. Les mans eren la part més important del cos i en certa manera creien que l'ànima no residia al cor o al cervell, sinó al palmell de les seues mans. El més important era a les seues mans. M'agraden molt les teues mans. Vols més cafè? Cafè? En vols més? No. Has tingut fred esta nit? No. I els peus? Què els passa als peus? Que si has tingut fred als peus? No. Com que tinc tan gelats. Ja. Jo he dormit tan bé com si m'haguera pres un medicament. Vas caure fulminat. Fins i tot no recordo el que he somiat. A vegades em passa. Dorm tan profundament que després ni recordo el que somie. I tu? Jo què? Si somies. No ho sé. Quina tonteria, no ho saps. Estic una miqueta confós. Confós? Sí. Confós per què? No ho acabo d'entendre. Això és que has passat mala nit i prou. No hi ha res a entendre. Sí, la veritat és que no he passat molt bona nit, no? Per el fred. No he tingut fred. Pels peus. He tingut un mal son. Estava davant del mirall, afaitant-me, i a mesura que passava la fulla, la cara reflexada, la meua cara, era la d'un altre, i m'he despertat de sobte. Després ja no he pogut dormir més pensant que hi havia dins de la caixa. Però tranquil, que no l'he oberta, encara que em moria de ganes. Com que no podia dormir, m'he quedat al llit a mirar com dormies.
Tu creus que pots conèixer algú observant com menja. Jo crec que puc conèixer algú mirant com dorm. Per això està tota la nit mirant-te. No tens problemes per respirar, ho sabies? M'has mirat molt de temps. Tota la nit. A vegades em tanque ací, a casa, i no isc. Consellera d'acabar-se el món. Menja iogurts amb cereals i veig pel·lícules de terror. M'entretenen. Com més dolentes o més mal fetes, més m'agraden. Un dia vaig alçar-me a les 8 del matí i no tenia res a fer en tot el sant dia. Pot semblar una ximpleria, però no hi ha res més temible que l'avorriment. Vaig col·locar-ho tot dins de les caixes i després, mentre baixava l'ascensor, mentre em mirava al mirall, sentia llàstima de mi mateix, t'ho pots creure? I vaig anar cap a la caixa. La caixa, parlem? És el banc que tinc més a prop. Per això t'havia vist altres vegades. I des d'aleshores que em recordes algú. Però aquell matí tu no estaves. Quan vaig entrar estava disposat a fer una bogeria, a traure tots els diners i pegar a fugir a... no sé, a l'altra punta, a una illa remota del Pacífic. A les oficines em va rebre Ramon i sense donar-li temps a preguntar-me com estava, li vaig explicar que volia retirar tots els diners del compte d'estalvis i que estava decidit a fer-ho. Si hagueres vist la cara que va posar, com si els diners foren seus, suava, es va posar molt nerviós. No em mirava als ulls. Està segur que vol retirar tots els diners? Vaig fer-me l'indecís. Com que em va veure una miqueta dèbil, no ho vaig fer volent. Ramon va ser rapidíssim. Mai m'havien tractat d'eixa manera. Em va fer seure, em va oferir caramels, em va tractar amb totes les atencions, amb tots els somriures, amb tota la tendresa que pugues imaginar-te dins d'un banc. I va vindre una ajudant, una xica molt prima, morena i simpatiquíssima. Era preciosa, amb una falda curta, les mitges negres i unes sabates amb un taló altíssim. Feia molt bona olor. La xica va avisar-me, pel meu bé, que no era un bon moment per a traure els diners. La crisi, ja saps, que m'ho pensara millor, que no hi havia cap pressa, que ells cuidarien de mi i dels meus estalvis com ningú, que confiara en ells. Durant aquest moment, mentre la xica d'ulls blaus i les mitges negres em parlava, vas notar un estrany escalfor que em pujava des dels peus fins als ulls. Feia tant de temps que no... Fins i tot crec que va acaronar-me les mans, sense voler, com un descuit. Per un moment sentia que la meua dona tornava a estar estirada al sofà, amb el cap entre les meues cames mirant la tele. Que dolça podia arribar a ser aquella xica. No et mogues. La xica va oferir-me una targeta. A la cartera guarda més de 10. Quan es vas dir que ja m'ho pensaria, vam continuar sent molt amables. I al cap de 2 dies, quan vas tornar, també, els matins que estava pitjor, em dutxava i baixava cap a les oficines. Alguna vegada havien coincidit. Tu no ho recordes, però jo sí. Què? Com em queda? Molt bé. Puc mirar-me? No, encara no. No sigues impacient. I vas anar més vegades? Moltes. Hi va haver un dia que la xica morena i simpatiquíssima va començar a desconfiar de mi. Devia estar-ne farta. Ho vas notar pels ulls. Ja no eren tan blaus. Ja no m'oferia les targetes, ni em feia seure amablement, ni duia les mitges negres. Potser havia entès que en realitat mai no trauria els diners i que tan sols necessitava que tornara la meua dona. I aleshores
Vaig pensar en tu. És ella? Qui? La teua dona. Sí. I saps què? No. T'assembles una mica. Com? Sí. Des del primer dia que et vaig veure que me la recordes. Eres clavat a ella. I ahir obrint les caixes em vaig adonar que no m'havia equivocat. Que sí, que mengeu igual, que parleu igual, que feu la mateixa olor. No ho entenc. Per què fas tot això? Per què em pintes, em vestixes i em tractes d'esta manera? No t'agrada? No sóc jo! Però t'assembles? Ella se'n va anar deixant els vestits als armaris. De tant en tant, jo ficava el cap a dins per olorar-la. Feu la mateixa olor? Però què dius? Per què em contes tota aquesta història del banc i tota aquesta merda de la xica de la falda curta? No sóc qui et penses. No sé què vols de mi. Fas perquè entengues... Entenc el què? Que t'ofegues! Perquè tu no t'ofegues! Esta nit, mentre em miraves, què has pensat? Vols saber-ho? Per què no has obert la caixa? Perquè vull que l'obrigues tu davant meu. No ho faré. Esta nit, mentre et mirava quan dormies, he pensat que estàs malalt. Que encara que ni queres tot l'oxigen, tot l'aire del món, seguiries ofegant-te. No intentes donar-me lliçons. Si no obris tu la caixa, ho faré jo. No, per favor, no. Què collons és això? Estàs boig. Estàs completament boig. Però el fotògraf va mentir i les va conservar. Va aconseguir salvar-ne unes poques, molt poques. Al cap d'uns mesos, la dona, farta dels abusos del seu marit, es va ruixar amb gasolina i va cremar-se viva davant de casa. Potser amb la mateixa gasolina de les empreses nord-americanes. Que irònic, no? Quantes dones n'hi hauran així? Moltíssimes. Però saps el millor? Uns dies més tard, el marit, plorós, va anar a visitar el fotògraf perquè volia, perquè necessitava recuperar les imatges. Se sentia tan sol. Li va dir que la trobava tant a faltar que tant se val si no eixia la seva cara. La trobava tant a faltar que necessitava veure-la de nou, encara que no tinguera rostre, que només volia sentir-la a prop. Molt a prop. Veritat que ara ens comencem a entendre una miqueta més? No sé què vols de mi. Què? De què vull de tu? M'estàs prenent el pèl. Eixa pregunta hauria de fer-te-la jo a tu, no?
Blau. Dues germanes, Núria i Beatriu, nom dels pares, menjar preferit, operacions. No sóc la teua dona. No sóc allò que tu vulguis que siga. Les persones com tu em fan... I fàstic. No, perdona. Em fan fàstic. Però de veritat creus que em convertiria en la teua dona? Per què si m'agrada? De donar roba, menjar sostre, no demanes res. Per què et va abandonar la teua dona? Això li ho hauries de preguntar a ella. Perquè va deixar d'estimar-me. Saps què he pensat esta nit mentre mirava quan dormies? Te ho explique, ja que t'agrada tant que t'expliquen històries com la del fotògraf turc, perquè potser això t'ajuda una miqueta més a entendre el per què la teua dona et va deixar d'estimar. Deixar d'estimar. Sona una miqueta fort, no? No creus? Però deu ser així. Mentre dorms fas cara de roncar i no ronques. Tota una sorpresa. Esta nit mentre dormies he comprès per què ho fas tot això. I només ho fas per una raó. Eres una persona trista. Mira'm. Ho veus? Eres trist. La teua mirada és trista. La teua boca és trista. Camines trist. Les persones com tu, com les dèbils, són les més perilloses, les més verinoses que et pots trobar. Guardes tanta tristesa dins teu que vas contagiant. Deixa pena allà per al pas. El que m'ha ajudat a entendre ha sigut la caixa. Primer pensava que la tenies per follar-te-la, però clar, no és el teu estil. Segur que li parles i la pentines. Com es diu? Vull saber el seu nom. Te'l diré. Per què? Vam brindar per la confiança, recordes? Confia en mi. Te'l diré perquè el seu nom és meu. I si te'l dic l'hauria de compartir amb tu i no vull. Em fas tanta llàstima. Em fas tanta llàstima que preferís dormir en un puto caixer automàtic que compartir un sostre amb tanta tristesa. Deixa'm. No t'ofegues, estàs malalt. Patixes la pitjor malaltia de totes, la pitjor! Eres trist. Dona'm tot el que tens. Què? Ja m'has sentit? Dóna-m'ho tot. Com? Però jo... Imbècil! Diners, joies, les joies de la teva dona o de qui siga, me'n portes al damunt. No tinc res. No mentisques. Vam brindar per la confiança, recordes? Sé que tens bitllets en una tauleta i una caixa forta dins de l'armari, així que vas i me'l portes tot ja. Ja, m'has sentit? Ja! Està tot? Sé quants diners pots tindre. No l'agafaràs, el telèfon, Ni per demanar auxili. No tinc res més. Hauries d'estar-me agraït. Podràs comptar-li al de la Caixa o al de qualsevol altre banc. D'ací un temps serà una anècdota divertida, no creus? Ella també la vull. No, ella no. Sí. Ella sí. Està bé, queda't amb ella. Segur que li agrada la pasta i no li molesten els pèls freds. No te'n vagis, per favor.
Si no, jo... Si no què? Si no què? Tornaràs a pintar-me els llavis? Quedat. No patisques. Potser et telefonaré un dia d'estos per saber com estàs. No patisques. Puc demanar-te un favor? Digues. Puc tocar-te les mans? Què? El palmell. Em deixes que et toque el palmell de les mans, per favor? Encara no estàs a punt? Has trobat el sabó? La tovallola te l'he deixada darrere de la porta. Agafa-la, vells. L'altra és la meua. T'agrada tot? T'agrada tot? Què? Un se sent molt millor després de dutxar-se, no? Hi ha gent que prefereix dutxar-se al matí, quan s'alça. Jo no. Jo no puc. Jo necessito dutxar-me just abans d'anar a dormir, perquè així tota la brutícia del dia se'n va. I ja m'entens quan dic brutícia. Nervis, estrès... No creus que una de les sensacions més pures que es poden viure és un bon sopar, una bona banyera calenta i després un llit acabar de fer amb els llençols nets? A mi em relaxa moltíssim. Sí, digue'm. Sí. Han penjat. La pasta no falla. Agrada a tots. Es sembla bé, no? I ara, una mica de vi. Prou. Brindem. Si brindem,
M'has de mirar directament als ulls. Així. Lo mismo que usted, me siento sola, lo mismo que usted. Paso la noche llorando, paso la noche esperando, lo mismo que usted. Silencio de todo, me siento tan sola, lo mismo que usted. A mí me pasa lo mismo que a usted. Nadie me espera, lo mismo que a usted. Porque se sigue negando el amor que voy buscando, lo mismo que usted.